Voy a venir de Talavera de la Reina a matarte. Ja ho vaig fer amb Eurovisió per intentar destruir Espanya. Xiqui. Et vas comprar un BMW. Un flamant BMW vermell, no sé si era vermell. Sí, no? De quillo. De quillo. Tu tens un punt, tio. No? Entre la bomber, els tatuatges, un BMW vermell. Sí, però no he exercit mai de quillo, però m'he criat a Figueres, vull dir... Per exemple, soc més heavy que quillo. Què collons vol dir ser més heavy que quillo? Que m'agradés el heavy metal. Ah, vale, que la màquina, per exemple. Sí o no? Sí, clar. No t'agrada la màquina? No, clar que no. Què dius, tio? Com m'ha d'agradar Saps que jo surto en un vídeo del cierre del per què? Un dia m'escriu un tio... És que, bueno... Jo vaig anar al tancament del per què i un dia un tio m'envia un post i em diu, aquest ets tu per Instagram? El vaig bloquejar, per si de cas. Vaig dir... Sempre s'ha de fer. No. Sempre s'ha de fer amb aquestes coses. He trobat un vídeo bloquejat. A tu et deu arribar cada bogeria, també, no? Per xarxes. Això està malalta. T'arriben amenaces de mort, a tu. Ja no tantes. T'ha passat o no? I com això sí? Clar, perquè a mi que em diguin No. aquest plat és una merda, me la suda, Però però... amenaces de mort a mi i a la meva família, moltes. Però d'exaltats. Gent que es posa molt nerviosa, aficionats del futbol... Bueno, pues, Més per futbol que per política. Sí, sempre. El futbol és el més perillós de tot. Per política tinc problemes, però pel futbol, com vaig dir allò que tant de bo s'estavellés a la selecció espanyola, no allò? Hòstia! Això és política més que esport, al final. Però clar, va sortir el pitjor de cada casa, em trucaven a casa, van publicar la meva adreça i el meu telèfon a fora cotxes, Hòstia. els va liar molt parda, A més, tu... voy a venir de Talavera de la Reina a matarte. Els de Talavera són xungos. Ah, però això són bomber ara, tio, per si de cas.